I tenim als estudis de Canal Català Tarragona els nostres periodistes favorits, els candidats de periodistes que sempre tenim cada mes. Si fa o no fa cada mes veniu per aquí. El Ricard Txeka, que és el president del Sindicat de Periodistes de Catalunya a Tarragona. Bona tarda. Hola, bona tarda, Joan. Pitu Terrassa, director del diari digital tottarragona.cat. Bona tarda. Bona tarda, Joan. Ja saps el que has fet avui? Què he fet? No, convidar-nos a... A tots tres? Avui és un debat perillós, ja ho sé. Hi ha l'Òscar Ramírez, que també és periodista i cap de premsa de Mediterrània. Bona tarda. Molt bona tarda. I gràcies a tots tres per venir. Anem a Tarragona, que el Pitu diu que s'ha d'anar a Tarragona, però no a Tarragona ciutat, sinó que anem a Salou, perquè hi ha hagut la macrofesta aquests dies a Salou. S'ha creat una polèmica impressionant al voltant d'aquesta macrofesta, una macrofesta que de fet es fa cada any, o sigui, no és que sigui una novetat d'enguany, sinó que és que fa cada any, però que potser s'ha polititzat enguany, Pitu? Si no s'ha pogut... Vaja, jo crec que tindrem temps d'analitzar-ho, no? Després, amb més tranquil·litat. El que sí que s'ha fet és que s'ha magnificat. Com tu molt bé comentaves, Joan, aquesta festa a Salou, concretament, si no recordo malament, es fa des de l'any 2002. Possiblement enguany han vingut més joves estudiants. L'any passat amb 26.000 i enguany n'han vingut 8.000. Sí, però fa 8 anys que es fa, eh? Correcte. Sí. Però paral·lelament també es feia a Calella, es feia a Lloret, es feien altres indrets, no solament de la geografia catalana, sinó també a Mallorca, no cal dir-ho, a Palma, a Calvià. Aleshores, a partir d'aquí s'ha magnificat enguany, i molt, no? I a més, jo diria d'una manera sobtada, o no tant, per mitjans estatals molt destacats, com el País, em sembla que l'Òscar té alguns titulars d'avui mateix i després ho podem repassar. Perquè no oblidem que avui dimarts han arribat 4.000 joves més que estaran fins dissabte, si no recordo mal. Jo crec, i amb això m'agradaria recordar unes paraules que el president del Patronat de Turisme de la Diputació, Joan Aresio, va expressar al Tot Tarragona, que deia, home, a tots possiblement ens agradaria més que vinguessin 8.000 catedràtics de física quàntica que no 8.000 universitaris anglesos. Jo crec que amb això tots coincidiríem, no? Però no podem oblidar ni obviar que estem en temps de vaques magres, que 8.000 estudiants es calcula que tindran un impacte econòmic al voltant dels 5 milions d'euros, els 5.000, que Déu-n'hi-do, que han estat en dies que no eren els centrals, els forts de Setmana Santa, és a dir, no han estat ni dijous, ni divendres, ni dissabte, ni diumenge, ni ahir dilluns, i que, per tant, jo crec que en aquests temps s'ha de respectar el que han fet els hotelers de Salou, perquè tampoc podem oblidar que això no és una feina ni de l'Ajuntament ni dels patronats. Els patronats estan per promocionar el turisme, per organitzar iniciatives. Això és una feina, és un paquet que han venut els hotelers en combinació directa amb les agències de viatges i turoperadors. Salou és el que és. I ho ha estat sempre. Ho ha estat sempre. Que pugui canviar és difícil. Però anem a veure. Això també, si em permeteu una miqueta la broma. Si jo fos una persona que voldria anar a ensumar aires marítims mentre escolto l'Adagio d'Albinioni i llegeixo Les flors del mal de Baudelaire, segurament no aniria a Salou, aniria a un altre lloc. Salou té un turisme consolidat familiar, que és el més important, turisme familiar de sol, de platja, de petanca, de botifarra, i a les nits té una oferta d'oci que aprofiten els fills d'aquest turisme familiar i altra gent que ve de fora. I això és un tipus de turisme, al qual jo penso que avui per avui no es pot renunciar perquè té aquests beneficis. Si no hi anés aquest turisme a Salou, com deia abans, dubto que hi anés d'un altre tipus. A més, tenim en compte, jo crec, afortunadament, les comarques de Tarragona disposen d'una varietat molt àmplia de llocs, d'oferta, d'activitats, i de Tarragona pots disfrutar, pots gaudir del patrimoni romà, de la ruta del Cister, del Priorat, de la Terra Alta, del turisme rural, que està cada dia agafant més expressió i amb molta qualitat, del Delta de l'Ebre. Vull dir que afortunadament podem oferir tot un ventall de possibilitats que possiblement altres províncies no, jo encara segueixo parlant de províncies, no poden ofertar en aquests moments. I acabo. Interessos polítics, home, Salou no podem oblidar que fa poc va tenir un canvi de govern i els socialistes van marxar del poder, o se'ls va fer fora. Interessos econòmics, no oblidem també que hi ha altres localitats que durant molts anys han tingut aquest turisme i que ara no el tenen. Per això acabo. Òscar. Estic molt d'acord amb tot el que deia el Pitu. Ricard. No, però hi afegiré unes quantes coses més. Jo crec que s'ha produït per part d'alguns mitjans de comunicació de nivell estatal que tenen històricament hi ha animadversió, per no dir odi a Catalunya, una casa de bruixes, i entre ells Telecinco,
que s'ha dedicat dies i dies dins de l'informatiu a explicar que Salou és la capital mundial de la borratxera. Avui m'he permès el luxe d'abans de venir imprimir titulars d'avui mateix d'alguns diaris, per exemple El País, que diu Salou encara con disimulo otra semana de juerga. El Mundo, despiporre británico en Salou. La ABC, el gobierno defiende el turismo universitario y mochilero tras la resaca de Salou Fest. Y Telecinco Informativos, la localidad tarraconense de Salou se ha convertido durante estos días en un escenario de borratxeres, fiestas y juergas. Això ho diu tot, especialment de Telecinco, que és el que fa campanya contra Catalunya, i òbviament el que fa és desvirtuar la realitat. Pel que diu el Pitu, perquè el turisme a Salou sempre ha sigut el que ha sigut, número 1. Perquè fa 8 anys que està venint aquí aquest jovent, des del 2002, número 2. I perquè, òbviament, hi ha crisi, i quan hi ha crisi, el senyor hoteler ha d'acceptar allò que li vingui. I si el senyor director general de Turisme de la Generalitat, que ha dit que no vol el Salou Fest, no li agrada, que busqui solucions. És a dir, jo li prometo que aquests 5.000 nois, si vostè no els vol, no entren a Salou, però vostè partim 5.000 turistes més, Esclar. No hi ha solució. No es pot desbarrar d'aquesta forma i dir, no, a mi no m'agrada, escolti'm, si estem en crisi, és que l'impacte econòmic és el que més ha d'importar en aquests moments. I el que més em sorprèn és aquesta caça de bruixes. Aquí s'ha magnificat el tema, com deia el Pitu, però perquè s'ha volgut, perquè aquests mitjans així ho han desitjat. Estic convençut que aquest matí, quan han arribat a l'aeroport de Reus els primers turistes, devia estar plegat de càmeres. Tot amb autobús. Amb autobús. Sí, sí. Plegat, 80 autobús. plegat de càmeres avui. Seguríssim, plegat de càmeres. I Telecinco, i Espanya en directo, i Déu i sa mare. A veure, hi ha una cosa que no estic d'acord. O sigui, que a nosaltres, els periodistes, haurem de carregar el mort, no estic d'acord. I no estic d'acord perquè... Els periodistes, no, perdona, certs mitjans. Que són periodistes, o sigui, mitjans sense periodistes no són mitjans. Empreses de comunicació, és diferent, és diferent. Jo el que dic és, el fet existeix. La borratxera existeix, sí o no? Sí. Sí, però també ha existit durant anys, ha estat a Lliça... A Salou, aquí al port... I el que dic és, d'alguna manera, jo vaig estar 2 dies a Lloret, Blanes, i és cert, parlant amb alguns responsables d'allà, em comentaven que ara els anglesos que els trobem aquí ja no hi són allà. Per què? Perquè s'ha aprovat la normativa de civisme i que això ha condicionat d'alguna forma que ells poguessin venir cap a Salou. Fins aquí em sembla que no hi ha res de dolent, o sigui, han vingut cap aquí i han donat vidilla a l'economia. Tu dius que a Lloret no van... Ja no van tants. No en van tants. Ara, per exemple, el dijous hi havia, em sembla que 9.000 portuguesos, estudiants portuguesos. No, jo crec que hi va com abans, jo soc usuari habitual de TIs de Lloret, Llavors, continuo, llavors el que jo crec és que aquí el que s'ha fet, jo estic d'acord amb el que dieu, amb l'essència del que dieu, el que no em puc és atribuir la responsabilitat només als mitjans. Els mitjans era una setmana de vacances, llavors haurien de buscar la seva vida, fer titulars, vendre diaris i tot això. El problema existeix a Salou? Sí o no? Aquesta és la pregunta. Ja existia. Llavors, què es pot fer? Ara estem en temps de precampanya electoral. Els polítics se n'aprofitaran de tot. De tot. Llavors aquí, jo el que crec que és important és saber d'alguna forma què pot fer l'Ajuntament per evitar aquesta mala fama i esquitxar Salou amb tot aquesta borratxera, aquesta imatge de borratxos... L'Ajuntament no té cap responsabilitat. El que pot fer l'Ajuntament... Home, pot donar instruccions a la policia... El que ha de fer l'Ajuntament... No solament el de Salou, el de Tarragona, el de Reus, el de Prades, el de Constantí, el de Cambrils, el de Perafort... El que ha de fer l'Ajuntament és donar ordres estrictes a la seva guàrdia urbana perquè amb rigor i de forma contundent facin complir unes ordenances municipals que per això estan. Ja està. Ara toca, per part d'alguns mitjans de comunicació, i jo sí que estic d'acord en què hem d'atacar alguns mitjans de comunicació quan s'ofereixen perquè fan les coses malament. Aquesta pressió que poden exercir els grans presentadors, però ho estan fent. Avui em deien que hi ha algunes fotografies que va sortir a la premsa, jo no vull creure en això, que estaven motivades, o sigui, instigades pels periodistes. No sé si és cert o no, però això em van comentar aquest matí. Doncs jo sí que m'ho crec, sí.
I si és veritat, Jo sí és que ho veuré. lamentable.